Llegendes misterioses a la llum de la lluna, estareu d'acord amb mi que el títol promet. No sé si sabeu ben bé quina diferència hi ha entre una llegenda, una rondalla, un conte... Són termes que fem servir habitualment. Però aquí és habitual perquè és la Verge a la que estem devoció. Un moment aquí i us volia explicar el misteri de la llegenda. En aquest pati us vull explicar una de les llegendes que més m'agraden, que potser realment tenen més misteri. Manté les aigües vives a les valls d'Andorra. Hi ha diferents llegendes que fan referència a la dama blanca, a la senyoreta. Algunes són variacions. Abans d'entrar en el tema d'aquí, doncs el llac antigament no era un llac, era un poble. I davant d'aquella situació, com podia lluitar contra aquells éssers tan estranys? Després ella us explicarà què és i de què va tot això, però de moment m'ajudarà l'hostal de la Margineda. Sí?